I ara connectem amb la unitat mòbil. Endavant, Laia Bonet, des de Betlem. Es van conèixer al carrer, ja fa temps, i allí viuen junts en una cantonada del parc. Ningú no els pregunta com van acabar vivint en aquest racó. Hi ha tantes persones sense sostre dormint sobre bancs, en caixers o racons com històries diferents. Viuen de recollir ferralla durant el dia. A la tarda, quan ja l'han venut, sopen junts al costat del seu matalàs. Després van a dormir perquè estan esgotats. Fa dies que ella està molt cansada i la ferralla és més feixuga del compte. Està embarassada i ja falta poc pel part. La gent passa pel seu costat i els ignora. Ni els parla ni els mira. Sort que excepcionalment algú s'atura i els pregunta com estan. Acostumen a ser voluntaris d'entitats que els coneixen bé i que els ofereixen anar al local per dutxar-se i rentar-se o canviar la roba. Però la logística no és senzilla i vigilar el seu lloc i les seves pertinences i marxar no és compatible. Per això, les dutxes acaben sent espaiades, molt espaiades. Estan preocupats, i no precisament per l'embaràs. Fa unes setmanes, un grup de joves, per divertir-se, els varen tirar pedres mentre dormien. I algunes eren bastant grosses. I si l'embaràs i les pedres fossin poc, també els amoïna que el servei de neteja renti els carrers al capvespre. Queda tot mullat per l'hora de sopar i dormir. Quan s'acosta l'estiu, passa més sovint perquè això és una zona turística i no volen que estiguin aquí. Quan plou és encara pitjor i significa no poder descansar i haver de moure-ho tot. Viure al carrer escurça la vida 20 anys. Però avui és un dia especial. Hi ha més gent del normal aquesta nit. Persones voluntàries fan el cens de persones que dormen al carrer. Són moltes, es paren, parlen amb ells i els pregunten coses. La Maria ha despertat el Josep. Té dolors de part. Una de les voluntàries s'acosta per preguntar què passa i avisa ràpidament al 112. Però el naixement és imminent i unes voluntàries del recompte, que són metgesses i infermeres, atenen el part allí mateix. Envoltat de persones, la Maria infanta el seu primer fill. La notícia corre pel Raval i s'acosten més voluntaris, altres persones sense sostre i veïns del barri que els coneixen. Tothom ha portat alguna cosa i han fet una festa al mateix carrer, tot i que ja era entrada la nit. I molta gent els ha ofert regals i coses per la parella i el nen. La notícia és a tots els diaris i informatius, i persones i entitats s'han sensibilitzat més amb aquest problema. El 6 de gener compareixeran 3 col·lectius per fer anuncis importants. El primer, l'Ajuntament, que anunciarà un reforç a l'habitatge i el programa de Hosting First. El segon, els cossos de seguretat i neteja, que han incorporat protocols per ser més humans a l'hora de fer la seva feina. El tercer, les entitats que treballen amb els sense sostre, que comunicaran que han incrementat molt el nombre de persones voluntàries per poder atendre'ls millor. Les persones sense sostre diuen i expliquen a tothom que Jesús, el fill de Maria i Josep, ha estat el seu salvador. Des de Betlem, Laia Bonet per TV Betlem.